Abans, els que vivien en aquesta regió consideraven que el silenci era una virtut i moltes vegades s'estimaven més callar les coses. I després vaig decidir donar-los a ells, juntament amb el llibre d'història. Es deu haver trencat la presa del riu. És l'únic que se m'acut. Jo sol no els hauria trobat mai, aquests nens i nenes desapareguts. Encarregueu-vos de les petites jugades. Si cal corregir alguna cosa, seguiu les indicacions de la Kashi. Potser no calia demanar temps mort, ara que anem guanyant amb força comoditat. No trobes que era innecessari? No m'ho puc creure. Sembla mentida que la Kashi sigui un jugador tan fràgil. El que l'ha deixat abatut és que aquell parell han fet migues la carta que tenia reservada per guanyar-los. Ah, caram, m'agrada molt la barqueta que tens. Com és que no ve amb vosaltres? Aquesta nit ha anat als girassols. Els girassols? No, gràcies! Estem tots bé! No pateixin per nosaltres! Mira qui he trobat. No em queda gaire, però emporta-te-la per si de cas. Gràcies. Si cal la ponyo ja la farà grossa. Has vist la ciutat, oi? Tranquil, si el mar tòxic ens envaeix, el cremem i llestos. No hem estat pas jugant, nosaltres. Ja hem posat en marxa la segona fase, de fet. Hem de recuperar el déu guerrer abans que el puguin reanimar, costi el que costi. L'exèrcit Tulmaquia ha assassinat la majoria dels nostres guerrers. No tenim alternativa. Si són les coses que m'agraden més! Bon profit a tots! Es pot saber per qui em preneu vosaltres? Sóc un ésser superior! Sóc el gran Fagino! Us en recordareu d'allò de l'altre dia, us ho asseguro! No m'imaginava que els consideraves tan amics. Bé, potser sí que fa molt per tu, això. Que tots els soldats del Goriki estiguin en estat d'alerta. Ja sabia que eres tu, Zola. Per això fa estona que em cou la cicatriu. La vull posar a prova, personalment. Som-hi! Valquíria! Em sap greu, però són ordres de sa majestat, nene. Ja n'hi ha prou de parlar, però... Si no hi haguéssiu ficat el nas, molts dels vostres amics no haurien mort en va. Us tinc reservada una tasca molt més important. Tranquil. No ho trobes una mica inquietant que tingui plans des de fa tant de temps? És per això que hem decidit marxar d'aquí 8 hores. Exactament a trenc d'alba.